Soc Lis Costa, professora de la Universitat de Barcelona en els graus de Comunicació Audiovisual i d'Educació. My Documenta ens ha fet fer un salt qualitatiu en l'ús del portafolis digital perquè permet que els alumnes generin un discurs multimodal combinant lliurement vídeos, textos, sons, imatges. Els dona molta llibertat i els permet treballar col·laborativament amb els seus companys i prendre més consciència del seu procés d'aprenentatge. D'altra banda, jo he notat un canvi molt important en el sentit que els estudiants s'han tornat proactius i generen materials que no els exigeixo per l'assignatura. M'he sorprès de coses que he fet i veig com també els alumnes se sorprenen dels projectes que poden arribar a fer. Al principi, potser, com sempre, costa una miqueta, no?, entrar en un llenguatge nou, i no ets capaç de treure tot el profit que et permet treure My Documenta, però a la que hi has treballat una miqueta et surten coses precioses. Si fer el portafolis digital ja té molts avantatges de cara al procés reflexiu d'aprenentatge dels alumnes, fer-ho amb My Documenta ens ajuda que sigui més visible, més atractiu i més eficaç.